Ai, holy xullo! Com va, amics? Amb dos fogons s'han avui. Al Japó ve la nostra cuina. Benvinguts. Amb dos fogons avui, un tataki de tonyina. Escolteu. Guaiteu. Guaiteu quina tonyina més xula, més fresca, que per avui per fer un bon tataki de tonyina. I vinga, bromes a part. Ara em treca el bandó de pequeños saltamontes. Amb dos fogons ens hi fiquem. Bueno, amics, doncs avui, com us deia, amb aquesta tonyina fantàstic llom de tonyina que ens ha arribat avui de la peixeteria del Pirinès, el que farem serà fer-la amb cítrics. Serà un tataki de tonyina amb cítrics i una salsa agredolça. Per a fer aquesta recepta ens cal una mica de cítric. En aquest cas tenim taronja, tenim llimona i tenim llima. Podríem ficar una mica de pomelo o una mica d'aranja, perdó. En català, aranja, millor que pomelo. I si tinguéssim mandarina, també ens aniria molt bé. Una clementina, una mandarina. La pell i els galls ens aniran molt bé. I la mel. Mel d'Andorra. Le souffle d'Andorra. Mel del país, mel de casa. I ficarem una miqueta de sèsam, en aquest cas sèsam negre, ja torrat. Una miqueta de pipes, també. Una miqueta de gengibre, li ratllarem, que ens donarà un toc que s'ha d'anar molt al tanto amb el gengibre, perquè si se'ns escape pot quedar molt agressiu. Una mica de sal, una mica de pebre i una mica de sucre, que amb una mica de vinagre farem, i una miqueta de mel farem una salsa agredolça, ¿vale? pel final. I sobretot també per deixar el macerar, una miqueta de soja, i un bon oli d'oliva que tenim aquí, del desierto, a l'oro del desierto, un gran oli. I bueno, ja sabeu, tot això ho trobeu a Pirinès. I si no, ho podeu fer per via online a la compra a Pirinès. I ho teniu a casa amb un plis. Amb dos fogons ens hi posem. Lo primer de tot, lo que farem. Agafarem lo que és la nostra tonyina i la tallarem per fer en forma de tataki. La courem aquí amb aquesta planxa de penjaki que tenim ja, que se'ns està prescalfant, que estigui ben roent per fer-la. El que farem serà tallar la tonyina i la posarem a macerar durant uns 10 minuts abans de coure-la, ¿vale? Això no ens interessa. I ara el que farem serà tallar-la per fer-li uns tacs. És important també que el tall anem en contra de les llàmines de la tonyina, perquè no se'ns desfaci, d'acord? I ara aquí jo ja el que deixaré és tallat. Ho podríem fer sencer i tallar-ho després. Però a mi m'agrada més de fer uns talls ja i deixar-los a punt per macerar. Aquesta la reservarem a la nevera. És important que no ens agafi calor perquè se'ns mermaria una miqueta la qualitat del nostre producte, ¿vale? Ho ficarem a macerar. En aquest cas, una miqueta de sal, una miqueta de pebre fàcil i ràpid, una mica de sèsam, unes quantes pipes. Ja són torrades i salades, Si les compreu crues o les teniu crues, les passeu una miqueta per la paella amb una punta de sal i les tenim cuites de seguida, com els pinyons, això. I aleshores el que farem serà rascar-hi, en aquest cas, una mica de gengibre, una miqueta de taronja, una miqueta de llimona. Ha de quedar el punt cítric, però tampoc ha de ser exagerat. I amb la llima, igual. Ficar-hi una mica de suc de llima. Unes gotetes, El bon oli d'oliva, en aquest cas, oro del desierto.
És que té color d'or, eh? Quina pinta que té aquest oli. I una miqueta de soja. Tot això, ara el que farem serà deixar-ho reposar durant uns 10-15 minuts a la nevera. Mentrestant, el que farem serà agafar... Fem un casset. Ficarem una miqueta de sucre a caramelitzar. A dins del cas. Que no se'ns cremi. Aneu molt al compte que no se'ns cremi, eh? Ara ho veureu. Mentrestant, el que farem serà fer la taronja a viu, que se'n diu. Molt fàcil. Una forquilla i un ganivet. Anar pelant la taronja de manera de que ens quedarem en els galls ben nets. Això se'n diu pelar a viu. Veieu? Se'ns està fent ja... Se'ns està començant a fer un caramel. I ara això ho desglaçarem amb el nostre vinagre. Un vinagre balsàmic, en aquest cas. I ara el que volem és que aquesta salsa ens quedi densa i amb una textura per poder anar a pa, que es quedi d'una manera agredolça, o sigui, que no sigui molt dolça, però que tampoc sigui molt agra. Hi posarem la mel. I per reducció ens donarà la textura desitjada, vale? Acabo amb la taronja. Jo, amb el vostre permís, us ho farem la mà i anirem molt millor. I veieu, serà la manera de que la taronja li traiem tot lo blanc, que és el que ens dona l'amargor a vegades, del cítric, en aquest cas. Això és una salsa molt típica de la nostra cuina del país, d'Andorra. Conteu que a l'època hi havia un plat de la cuina tradicional, del perill, amb mel i vinagre. Doncs va ser una miqueta també, una mica homenatge amb aquesta tonyina de posar-li un toc de casa nostra. Provem. Està bé. Està bé de gust. El que farem també serà, per donar-li el punt de cítric a la nostra salsa, el que farem és treure una miqueta de pell d'aquesta taronja i la ficarem a escaldar dins de la salsa. Jo crec que també ens donarà un punt cítric, un gust cítric a la nostra salsa, en aquest cas. Mentre se'ns acabi de reduir, el que farem serà ja preparar el teppanyaki. Veieu, la tonyina ja, la tenim ben macerada. Ho podrem barrejar així una mica amb els dits. Ara el que farem serà tirar-hi un raig d'oli al nostre teppanyaki. I on començarem a fregir, a planxar, diguéssim, el nostre teppanyaki. El que hem de fer és que ens ha de quedar torradet per fora i cruet per dins, que és la gràcia d'aquest plat. Tirem a l'excés de la marinada aquí dins. I ara sí que, una vegada el tinguem ben torrat, fem la volta. I això ja, pràcticament, ja ho tindrem. Ja ho podem treure. Ho guardem aquí, amb aquesta safata mateix, fins al moment de l'emplatat. Veieu el que us dic? Ens ha de quedar torradet per les dues bandes i cruet per dins. Doncs bé, que passarem ara el que és a l'emplatat. Flam ben xulo, on hi arreglarem els nostres galls. Fa olor cítric, això, eh? És l'interessant d'aquest plat.
és el punt de cítric que ens queda. Farem uns ben macos. I ara el que sí farem serà acabar el plat amb la nostra salsa. I ja ho tindríem. Bueno, pues espero, amics, que us hagi agradat aquesta recepta del País del Sol Naixent. I me'n vaig a veure Pablo San, a veure quin vi ens hi recomana. Amb dos fogons. Konnichiwa, Pablo San. Gràcies per haver vingut avui també. No, arigato. Ara t'he agafat. Sí, ara m'has agafat. Sí. Avui has vist una recepta... Cuina oriental. Bueno, del sol naciente. Exacte. Un tataki de tonyina amb cítrics. Avui t'he complicat la vida una mica, potser, els cítrics, no, bueno, veure, Pablo? Mira, el tema cítric és una cosa complicada. Sí. Ho has dit ara molt bé. Cítric, àcid... Entenc que... És complicat, però... Avui, en comptes d'anar, diguéssim, a la contrària, com que ja tenim una cosa, acompanyarem amb un vi molt fresc, sí. Estem parlant Família Torres, el Viña Esmeralda, que és un clàssic. És un gran clàssic, això. De tota la vida. El Penedès. I això porta moscatel, i una altra varietat que es diu que és Gustraminer, que és d'origen, diguéssim, del Trieste. De tirem cap a un vi dolç, potser, aquí. És un vi que té un final dolcet. Està vinificat en sec, però té un final sempre dolcet. Aquestes varietats plantades aquí al Penedès han donat vins espectaculars. Imagina't. Moscatel i Gustraminer. Aquí a Andorra, perdona que et talli, aquí a Andorra també és... Tenim que Gustraminer. Que sí? Aquell de Casa Beal, tenim que Gustraminer. Tenim bona... I són varietats que tenen molt bona acidesa, s'adapten bé al fred, justament, per això aquí a Andorra tenim... Vins d'alçada, no? Vins d'alçada. També, clar. Són vins que venen de... Bueno, són raïms que venen d'alçada. I que pateixen ja una miqueta amb el fred i tot això. Exacte. Els vins de gel, etcètera, també, no? Com que hem parlat del tema dels cítrics i de l'àcid... Del tataki, de tonyina, sí. Aquí acompanyarem, diguéssim, anirem junts. Doncs vinga, anirem junts. Som-hi. O tastaràs a veure què et sembla. A més, són vins que són llargs, en boca. I tenen profunditat, i jo crec que per a la tonyina... Oh, però veus, l'olor, Pablo, et dona una olor dolça, et dona gourmand, et dona... Mira, no trobes aquests aromes a litxi... Sí, per això et dic, per això que és gourmand, no pot ser? A l'olor, almenys. Que jo crec que amb el tataki ideal, perquè al final la tonyina és... Quin paio ets, Quin paio, almenys em caces totes les receptes que hem anat preparant i me les vas... Alguna cosa tenim que aprendre a la vida. Bueno, el que aprenc sóc jo, en aquest cas, Sí, veus, jo crec que amb aquesta ciència, aquesta... Vas a la línia, del plat, Trobo que vas amb la línia del plat, no, amb aquest vi? Jo crec que és un vi aquí per acompanyar. Veus? Anem junts. No juguem a contrast. Què crec? Molt bona recepta, a més. Moltes gràcies. Salut. Salut i... Fins a la propera. I fins a la propera. Amics, un plaer avui compartir una recepta del... El País del Sol Naixent. Ha sigut divertit. Moltes gràcies per haver estat aquí i amb dos fogons ens veiem ben aviat. Salut!